Parlar d'institucions d'autogovern vol dir començar posant un centre d'atenció importantíssim en el que és la base de tot sistema d'autogovern, que són les eleccions. Sense un sistema electoral democràtic no tindríem unes institucions d'autogovern en les que després vam posar l'èmfasi, evidentment, amb una imatge que ens recull aquest Parlament en un moment de tensió, que és quan Josep Benet presenta la moció de censura a un Jordi Pujol que se'l mira amb una cara que podem interpretar de sorneguera o de suficiència en relació a la impossibilitat de que prosperés aquesta... Fixa't, Manel, que clar, la transició, la persona important, no cal dir l'antifranquisme, era Josep Benet i no Jordi Pujol. De fet, Jordi Pujol sempre l'ha vindicat com un dels seus referents polítics. Però a partir de les primeres eleccions de l'any 1980, quan tot feia pensar que les esquerres governarien Catalunya, es va capgirar pels resultats i va ser Jordi Pujol el que va aconseguir la presidència de la Generalitat i, per tant, va obrir aquest període de 23 anys de governs continuats construint un gran partit, Convergència i Unió, i després construint les bases efectives de l'autogovern a Catalunya, no? Sembla que li vingui a dir, mira, estic on pensaves que estaries tu una mica, no? Home, és el deixeble que li diu al mestre, gràcies per tot això, per ara em toca a mi i no li toca a vostè, que vol que li digui les coses, els vots han anat d'aquesta manera. De totes maneres, fixa't, Manel, que el Parlament de Catalunya, a diferència, per exemple, de la resta d'Espanya, és molt més plural, ja ho ha estat tots aquests anys, encara ho és avui en dia encara més d'atomitzat, perquè a Catalunya, més enllà de l'eix social, esquerra-dreta, l'eix nacional doncs, també permet que determinades forces polítiques hi siguin presents, no? I aquí, imagina't, amb aquesta foto preciosa que ens demostra la pluralitat, no? Ja des de l'any 80, que hi ha al Parlament de Catalunya. Una pluralitat identificada amb els clauers, no? I uns clauers que s'ajusten a les guixetes que tenen els partits polítics dins del Parlament de Catalunya. A Espanya, pràcticament, amb dos claus ja en tindríem prou, no? El bipartidisme fins fa 4 dies està, no? Calaixos ben grans, eh? Aquí a Catalunya, sortosament, tenim més pluralitat.